Resistència. Això és el que hem estat fent durant tots aquests 2 mesos que portem ja en quarantena i segurament encara ens tocarà resistir més. Avui vaig a contar-vos un conte japonès i vull dedicar-lo a un xiquet que totes les nits m'ha cridat i m'ha deixat un missatge dient «Carles, me ha gustado tu cuento», que es diu Iago, que és el fill de la meva Amparo Rico. I també als meus nebots Víctor i Rubén. I el conte es diu La mosca. I diu que allí, en la ciutat de Nagoya, vivia el ric comerciant Hansaemon. I li agradava més que res prendre sake, que és un licor japonès. El cas és que els gots per a prendre sake no són molt grans i a ell sempre això li pareixia poc, de manera que es va fer un enorme bol, un enorme tassó per a beure sake on cabia sencer una jarra sencera de sake. I després de dinar, cada dia agarrava la seva jarra laquejada, preciosa, superdecorada i es prenia la seva bona porció de sake. I el cas és que després d'haver dinat un dia estava bevent-se la seva porció de sake i hi havia una mosca revoltejant per ahí. Els seus criats, els seus servents intentaren llevar-li la mosca, però el cas és que la mosca es va ficar ahí i ell, sense voler, es va tragar la mosca. Els criats li van demanar perdó perquè no havien pogut espantar-la i ell, que estava de bon humor, com sempre que bevia sake, els va perdonar, però la mosca estava dins de la seva panxa i revolotejava i zumbava i no era gens agradable. De manera que va fer que portaren la seva cadira i els seus criats el portaren a casa del famós doctor, el senyor Hori. I el senyor Hori, després d'haver-li preguntat què li passava i que ell li havia contestat allò de la mosca, es va agarrar el cap i flexionar un poquet així al costat. El que ha de fer vostè és tragar-se una granota. Si es traga una granota, es menjarà la mosca i es quedarà tranquil. De manera que ell li agraïa el consell, li va pagar i se'n tornàs a casa. Immediatament va enviar als seus servents a que anaren al jardí a caçar una granota. I efectivament, caçaren la granota, ell se la tragà i al poquet la granota es va tragar a la mosca. Però, ara era molt més desagradable perquè la granota botava amunt i avall i raucava tot el rato. Rau, i allò no era gens agradable. De manera que immediatament va cridar als seus criats, van carregar una altra vegada la cadira i allà que se'n va anar a veure el metge, el senyor Hori. El senyor Hori, quan li va contar què és el que havia passat, digué, una granota. Mireu, el que heu de fer és tragar-vos una serp, perquè la serp es menjarà la granota i així us quedareu tranquil. El senyor Hansaemon pensava que era un molt bon consell, se'n tornà a casa i envià els criats al rierol a que caçaren una serp. Li portaren la serp i ell immediatament se la va tragar. I la serp, efectivament, una vegada que estava allí, es va cruspir a la granota. Però començà a revolotejar per allí i a xiular. I la veritat és que era pitjor, era molt desagradable. De manera que quan no podia suportar més, cridà als seus criats i en la cadira anaren a veure el senyor Hori. El senyor Hori, quan li va contar que era molt pitjor encara tindre una serp que una granota i que una mosca, s'agarrà el cap, estigué reflexionant i digué, mireu, el que heu de fer és tragar-vos un porc senglar, perquè el porc senglar se menjarà la serp i aleshores us quedareu tranquils. De manera que, quan va tornar a casa, envià els seus criats al bosc que portaren un porc senglar. I només el va portar, se'l va tragar. Clar, el porc senglar es va menjar a la serp, però allò era molt pitjor encara, perquè el porc senglar pegava patades pa ací, pa allà, grunyia en les pesunyes o rascava tot, era molt incòmode, era
terrible tindre un porc senglar dintre de la panxa. I se n'anà una altra vegada amb el senyor Hori. I el senyor Hori, després d'escoltar-lo i d'agarrar-se el cap i de pensar, va dir: mireu, el que heu de fer és tragar-vos un caçador, perquè el caçador matarà al porc senglar i us quedareu tranquil. De manera que immediatament el senyor Hans Aemon va enviar als seus criats que portaren un caçador de les muntanyes. I només portaren al caçador de les muntanyes sense dir res, se'l tragà. I efectivament, de repent començà a sentir per allí trets i tirs i tot, pom, pom, pom. Però clar, com estava molt fosc, el caçador no encertava a pegar-li, fins que al final, pum, en l'últim tret, va matar al porc senglar. Però, resulta que havia gastat l'última bala en matar al porc senglar i ara no podia obrir-se camí per a eixir d'allà. De manera que allà seguís, dintre de la panxa del senyor Hansaemon, aquell pobre caçador que l'havien enviat a matar un porc senglar. I conte contat, ja s'ha acabat. Resistirem, ja ho crec.